Hola, nois i noies de cinquè, què tal? Espero que estigueu bé. Si jo us dic la frase "quan és el teu aniversari?", aquest quan, com l'escriuríeu? Així? O així? I si, per exemple, us dic "no vull tant de menjar", aquest tant, com l'escriuríeu? Així o així? I si, per exemple, us digués "hi vols venir amb mi?", com ho escriuríem? Així o així? Doncs bé, aquests són alguns dels exemples d'errors més freqüents que moltes vegades podem trobar en els textos que vosaltres escriviu. En el següent Genially trobareu les normes ortogràfiques per poder escriure correctament aquestes paraules i veureu molt ràpidament que són molt senzilles de recordar i que només amb una miqueta de pràctica escriureu molt millor.